Fa molt de fred. Comença l'entrevista. On va néixer? Quan? Va néixer a Escòcia, a l'any 1111. Sempre ha sigut un monstre? No, tan sols després de que un científic en transformara. Aleshores, des de quin any és un monstre? Soc un monstre des de l'any 1162. Quins són els teus amics? L'home jo i Dràcula. Abans tenia més, però em vas menjar a tots menys a ells dos. Per què eres verdós? No ho sé, suposo que per el temps. Per què tens un clau al cap? Me ho has posat jo, és bonic, veritat? Santa Claus us dona regals? Sí, perquè jo li dono por. Aleshores, ell em dona regals i jo no me'l mengé. Què opines d'aquesta crisi mundial? Que va durar molts anys més perquè els polítics no fan res. T'agrada la natura? Sí, jo la cuido molt, soc del verd. Tens algun hobby més? Sí, m'agrada molt cantar. Una demostració. Toques algun instrument? Sí, toco el piano. Vols que fas una demostració? No, moltes gràcies. T'agradaria canviar de casa? Sí, el castell està molt vell, però les cases són molt cares. Vas a menjar després d'aquesta entrevista? No, estic a règim. Tens nòvia? Sí, estic fent Espanya. És molt bonica. I així termina l'entrevista Frankenstein. Gràcies i adeu.